La primera exposició que mostrarà el llegat de Pablo Picasso en l'art contemporani serà la gran mostra de la nova temporada del Museu Picasso. Sota el títol Post Picasso – Reaccions Contemporànies, aplegarà 75 obres de 42 artistes de l'Àfrica, l'Orient Mitjà, Austràlia i Amèrica Llatina. Ells constitueixen una resposta important i desconeguda a la inspiració crucial de Picasso en els últims anys interpreten sovint el llegat de Picasso de forma molt diferent de com ho fan aquells contemporans més coneguts d'Europa i els Estats Units. Aquest 2014 arriba carregat de novetats al museu, ja que serà el primer any en què l'equipament cultural estarà gestionat per la nova Fundació Museu Picasso de Barcelona, una entitat creada per l'Ajuntament i la Fundació Barcelona Cultura. No significa en cap cas que l'Ajuntament abandoni el Museu Picasso. Ens, al contrari, el compromís és més fort i més i més sòlid que mai. El que perseguim amb aquesta fundació és una major connexió amb la societat civil, també una major agilitat amb alguns dels tràmits, amb algunes de les eh, qüestions que afecten el dia, dia de la fundació i, per tant, volem millorar-ne el seu funcionament i volem millorar la seva connexió amb la, amb la societat. La Fundació treballarà amb dos objectius principals molt clars, l'increment del patrimoni del museu i del seu valor i el foment de l'estudi i la recerca de l'artista i la seva obra. Amb aquesta nova figura jurídica també es vol agilitzar la recerca de recursos. Pretenem, òbviament, que hi hagi un últim objectiu important, que és el que també donarà sentit a que puguem fer eh, i puguem portar a terme aquestes actuacions, que és lògicament la recerca i l'agilitat en la recerca de recursos privats. Aquesta és la funció també d'aquest patronat i principal. I, òbviament, eh, la, la fórmula de la Fundació permet, en aquest sentit, actuacions més ràpides, més eficients, i, i, i de més abast. En aquesta nova etapa, el Picasso seguirà amb un programa on no faltaran les mostres temporals, com el Museu Picasso, 50 anys a Barcelona, que repassarà les 79 exposicions que han passat pel centre, o els paisatges de Barcelona, amb pintures i dibuixos de l'espai urbà i el litoral de la ciutat. La nova fundació també ha començat ja a treballar en el Centre de Referència Picassiana Online, i en una nova línia pedagògica en el servei educatiu del museu, basada en la importància d'observar i dialogar davant de l'obra. A més, a partir del 2014, el museu obrirà de les 9 del matí a les 7 de la tarda i els dijous, en atenció al públic barceloní, romandrà obert fins dos quarts de 10 del vespre.